Hola, molt bona tarda, benvinguts. Aquesta activitat és un homenatge, una activitat exclusiva pel Manuel de Pedrolo, que hem activat la secció de Filologia i Literatura, el ponent el tenim aquí davant, que és el Joan Safont, el Santiago Vilanova, que és el ponent de la secció d'Ecologia i Recursos Naturals, i la secció de teatre, que sóc el ponent jo mateix. Pedrolo s'ha fet, és l'any Pedrolo, valia la pena que l'Ateneu l'acollís, tot i que no en sé, no tinc cap informació de que ell tingués una vida ateneística, almenys a l'Ateneu barcelonès, però és un autor absolutament atípic. Jo diria que potser és l'epònim d'una època, hi hauria una època que, si no fos perquè la coneixem com el franquisme, potser seria l'època Pedrolo. És un home resistent, resistent, íntegre, de les primeres volades independentistes, quan això no era una moda. Res. Tot seguit veureu, assistirem a un monòleg que ha guionat el Jordi Malé i que ha dirigit el Pere Angles. I l'Edu Gibert és l'actor que ens encarna el personatge del Pedrolo. Doncs a veure què ens diuen. Somieu. Difícilment es renuncia, i de companyia, a molts, només els en fa la paraula, la seva. Amb els anys sembla que vagi desenvolupant-se la inclinació cap al monòleg, fins i tot si prescindim del fet que, sobretot, volem parlar de nosaltres mateixos. Ens llancem a un discurs que només pot dir de nosaltres, de cadascú, i només diu d'ell, l'home o la dona, que xerra tot sol. En llocs diversos, he tingut ocasió de copsar fragments d'aquestes xerreres i en cada frase que he sentit he sorprès un jo que acusa, que es defensa, que s'explica contra un altre o uns altres i fins i tot ho fa el boig, que crida i gesticula pel carrer adreçant-se a ningú o potser a tothom. En un cert sentit, podríem dir que som en la mesura que som paraula. Sense la Guerra Civil, o més ben dit, sense el funest desenllaç que per a nosaltres va tenir, probablement jo no hauria estat novel·lista. Aleshores, amb 18 anys,
Jo havia escrit una colla de poemes i algunes narracions i la veritat és que des de molt abans ja hi havia hagut en mi una gran inclinació cap al fet literari. Escriure m'atreia, m'atreia terriblement. Tanmateix, la meva intenció era estudiar medicina i en acabar a fer-me psicoanalista. L'estudi que el doctor Emili Mira va dedicar a la psicoanàlisi i que jo vaig llegir l'any 35 em va interessar prou com perquè busqués immediatament les obres de Freud, la lectura de les quals va acabar per decidir-me. Jo sabia que no era indispensable ser metge per dedicar-me a aquesta teràpia, però tampoc... Bé, tothom convenia que no sobrava l'estudi de la medicina, ben a l'inrevés. La guerra, però, va tallar les meves aspiracions quan em disposava a ingressar a la universitat. Però abans d'incorporar-me a l'Exèrcit Popular, on em destinaren al cos d'artilleria, jo ja havia fet a l'Hospital de Sant Pau un curset de practicant que em va servir per ocupar el lloc de sanitari de la meva bateria. Malgrat la situació, doncs, en aquell moment tot anava prou ben encaminat. I llavors, amb la derrota, tot es va torcer. Acaba la guerra i, a part de les dificultats econòmiques, em trobo que no m'atreu matricular-me a una universitat feixista i ara castellanitzada. També cal dir que estava desmoralitzat. Entre una cosa i l'altra, doncs, vaig renunciar a la carrera que em prometia. Quedava lliure el camí de la literatura. I lliure és un dir, perquè volia escriure en la llengua aleshores prohibida. Bé, el fet és que un Pedrolo psicoanalista no hauria tingut temps per escriure novel·les, no? Totes dues professions són absorbents. Potser hauria escrit uns quants llibres sobre la meva especialitat i en moments d'optimisme fins puc creure que hauria contribuït al seu desenvolupament. Però bé, sigui com sigui, i això anava, sense la guerra, jo no tindria al meu darrere tota l'obra literària que ha anat fent. Seria un altre. Més feliç? Més dissortat? El meu interès per la psicoanàlisi em fa recordar quan amb la família vam deixar Tàrrega per establir-nos a Barcelona. Això va ser l'any 33, jo tenia 15 anys, i vaig estudiar un parell de cursos al Modern Liceu. I en aquest col·legi vaig ensenyar psicologia com si fos un veritable professor. L'assignatura era àrida i no entrava ningú. El mateix professor titular no en sabia un borrall i ens l'explicava sempre sense treure els ulls pràcticament del llibre. No? A mi m'interessava més que no pas les assignatures de ciència, però tampoc no m'hi matava. Normalment em limitava a llegir la lliçó pocs moments abans d'entrar a classe i com que la tenia fresca doncs podia repetir-la. No? Bé, però feia més, solia elaborar-la, solia discutir-la, improvisar-la. Pel professor va resultar que jo era l'únic que hi entenia en aquella disciplina. I fou així com un matí, quan alguna obligació més o menys professional l'obligava a absentar-se, m'encarregà que expliqués la lliçó als altres alumnes. Bé, jo ho vaig fer a la meva manera, és clar. I l'experiència suposo que deuria ser prou reeixida perquè a partir d'aleshores van augmentar les absències del professor. No sé quina idea se'n devien fer els meus alumnes de la psicologia. Ah, no recordo quins van ser els resultats quan tots vam haver d'examinar-nos. Però el que sí que recordo és que jo ho vaig aprovar ben justet, perquè com que m'havia pres la lliçó allò tot just mirant-me-la abans d'entrar a classe, ja hauria estat ben irònic, oi? Que m'haguessin suspès. La paraula d'honor o els dos sergents francesos, de l'Antoni Navarro i Puga. Vet aquí el títol de l'obra que vam representar el darrer curs dels Escolapis de Tàrrega. Era durant la celebració de les festes de Sant Josep de Calassanç i la van fer davant d'un públic d'alumnes, de pares i de germans. I recordo que la funció anava prou bé, és a dir, que declamaven prou enfàticament. Quan l'atmosfera de la sala va començar a emboirar-se, i aviat es va veure que aquella boira no tenia res a veure amb les de les Terres de l'Ocell a l'hivern, sinó amb el fum. Un fum que no va tardar a fer-se tan abundant que els espectadors ja es miraven entre ells.
a punt d'alarmar-se mentre que nosaltres, els actors, no mostraven cap mena d'inquietud. Ben al contrari, cada cop ens animàvem més i més. No? Fins que el director va entrar dins de vestidors a fer una petita investigació. De seguida va haver de bracejar contra la fumera, tan espessa que, com solia dir-se, podia tallar-se amb un ganivet. No? Titubejant i amb els ulls enllagrimats, va pujar les escaletes que duien darrere l'escenari i sorprengué tots els alumnes que en aquell moment no érem a l'escenari en una veritable orgia de tabac. Sota l'empostissat de l'escenari n'hi havia un altre de colla i ara ja el fum sortia per totes bandes. Fora, la gent abandonava els seients mentre el bon director es posava a perseguir quasi a les palpentes els disbauxats que ens escapàvem cap amunt i cap avall. Tot eren pujades i baixades i corregudes cap al cor de l'església, amb el qual comunicava l'escenari. Recordo que també hi havia una porta tota coberta d'andròmines, rere la qual els hi vam amagar jo i dos noiets més. Ens hi vam passar, potser un parell d'hores, abans no va acabar aquella persecució i vam poder sortir sense perill. No sé, tinc la impressió que el fum es deuria mantenir en aquella sala ben bé durant un parell de dies ben bons. El record dels escolapis em fa pensar en com es va originar el meu ateisme. Va ser abans no entrés a l'escola, de ben jovenet, a mi em feien anar a missa de diumenges i festes de guardar, que per mi no eren més que estones avorrides. Un cop els escolapis, aquestes estones, van augmentar considerablement, missa diària al matí, el rosari diari al vespre, que si tot de cerimònies, confessions, comunions. Per les confessions, recordo que se'n reunia en una sala i l'encarregat anava dient el nom de tots els confessors que nosaltres podíem triar. Bé, un d'ells era extraordinàriament sever, n'hi havia un altre que era molt minuciós i reunien, doncs, molt poques condicions per tenir clientela. El gran ramat, recordo que se l'enduia un vellet, el pare Vicenç, un home sant i força sort, al qual nosaltres ens ostinàvem per parlar-li ben baixet, i l'home pobret, cada cop que ens confessaven, no parava de repetir: I què dius, què dius, què dius? Fins que ja cansat et donava l'absolució i et posava una penitència raonable. Bé, no és estrany, oi, que gaudís de tanta popularitat, el pare Vicenç. Però tot això, a més d'avorrit, jo ho trobava trist, desagradable. Jo tenia 8 anys i m'anaven imbuint no pas l'amor, sinó la por, el temor de Déu. Em repelien els sermons que m'amenaçaven amb tota mena de represàlies. I vaig tardar força a donar-me que aquella voluntat d'espantar-me més i més era, de fet, una voluntat de control. Jo anava fent anys, 9, 11, 13. En aquella edat jo descobria la carn, em tocava amb una noia, no? I em costava de dormir. Allò que era tan bo resulta que era dolent. Potser el pecat més terrible contra el qual se'ns havia advertit amb tanta insistència. Fins que vaig decidir que el temor no podia conduir la meva vida. La veritat era que íntimament no creia. Jo no havia cregut mai. I vaig deixar d'assistir a aquella missa diària i feia tot el que podia per evitar, dins del possible, les classes. En contrapartida, era un lector cada dia més fervorós, més ple de curiositats. M'interessaven els llibres, però no els estudis. Em molestava la disciplina i m'agradava cada cop més estar sol. Tota l'educació que vam rebre d'infants i d'adolescents s'encaminava a una sola finalitat: ensenyar-nos a obeir. I conscient d'això, el meu principi és la desobediència. I ara que parlo d'educació, avui m'he quedat tot sol a casa. La dona i la filla han marxat cap a Tàrrega perquè és la festa major. I com que no m'agrada fer vida de restaurant, doncs caldrà que durant els propers 4 dies em prepari les menjades. La nevera, però, està molt ben proveïda. Al vespre em podré menjar un bon suquet de peix amb gambetes que la dona m'ha deixat preparat. Saber fer menjars és una gran cosa, oi? Jo, personalment, en les meves habilitats, no passo de l'ou ferrat, del bistec a la planxa i de la truita a la francesa. La idea, encara no superada, que cosir un botó,
planxar una camisa o posar-te a la cuina no és cau l'home, ens fa lamentablement dependents, oi? I afeixuga la feina de la dona. Quina educació més estúpida que se'ns ha donat. Avui que és 18 de juliol, em venen al cap alguns episodis viscuts durant la Guerra Civil. Per exemple, la dispesa en la qual vaig viure breument abans d'incorporar-me a l'exèrcit popular. Llavors jo tenia 18 anys i 15 de ben eixerits, la noieta de la casa, que per mi era la princesa, mentre que jo per ella era el xiquet. Encara la veig quan se'n repenjava al balcó i sota la brusa que s'esbocava se li alçaven els pits menuts i compactes, lliures de noses que no pas de roses, agradablement obscures. Òrfena de mare, filla natural, els seus familiars la destinaven a la prostitució. I vigilaven de ben a prop una virginitat que els interessava de vendre a qui més bé pagaria. Llavors jo no en sabia res de tot això. I a vegades ens escapaven tots dos del pis aprofitant el pànic que provocaven les amenaces de bombardeig. Però sí que ho sabia, i també que algú ja l'havia embrutada, quan al cap de 4 anys van coincidir dalt d'un tramvia. I al dir-me ella, xiquet, i jo girar-me a dir-li, princesa, els seus ulls se li enfosquiren en una gran tristesa, mentre mormolava, ja no. Aparentava més anys que no pas en tenia. Anava força maquillada i per com em mirava, no sé, potser sí, que tenia ganes de dir-me més coses, però jo no em vaig atrevir a preguntar. No l'he tornat a veure mai més. El record dels bombardejos em du a la memòria la confidència que, també durant la guerra, va fer-me un company de l'exèrcit sobre la relació que tenia amb una noia. Es veu que ella era una veïna amb la qual mig festejava, que mai no s'havia deixat tocar, ni simplement besar, i que fins i tot es molestava, si el noi insistia. Però un dia, durant un bombardeig i mentre eren al refugi, es veu que va esclatar un obús no gaire lluny, el llum s'apagà, i la noia va abraçar-se-li espontàniament. I llavors sí, llavors va acceptar els llavis que la besaven i quan ell va tocar-la, se li lliurà sense resistir-se. Ella era verge i en torna al llum, la mare, que era allà al costat mateix, va fixar-se en les faldilles tacades de la noia, en les calces que la noia tenia a la mà, en el desordre del vestit, i va mirar-se'ls a tots dos. Però no va dir res, sinó que va recollir aquella peça íntima d'entre els dits de la noia i l'entaforà en la bossa que duia. Bé, a les meves novel·les m'he referit més d'un cop a la febre fornicatòria que s'apodera de l'home i de la dona en moments de perill, quan la mort pot ser imminent i un sent la necessitat irresistible d'assegurar la vida. És un episodi vell, no? Sobretot per l'actitud de la mare. M'agrada aquest gest d'agafar, en silenci, sense recriminacions, les calces que segurament altres del refugi haurien vist. Aquest gest, doncs, de complicitat, no? De comprensió. Potser ella mateixa, la mare, dins del refugi, hauria volgut algú, no? El marit o un amant en el qual submergir la seva angoixa i superar-la amb un espasme amorós, no? Però això no la faria menys admirable. O potser va lamentar el que havia passat i s'hagué de resignar. El mal ja estava fet. Però sigui com sigui,
m'agrada, no? Aquest gest senzill i sense comentaris. En acabar-se la Guerra Civil, l'exèrcit feixista, que s'autoproclamava Salvador, va replegar tots els soldats de la República que no van travessar la frontera, entre els quals m'hi trobava jo. Em van enviar a Valladolid i allà vaig formar part del cos de sanitat i al cap d'una mesada vaig entrar descrivent a les oficines de l'hospital. Duia tot just un parell de mesos en aquella caserna quan un refredat pertinaç d'aquells en febre m'obligà a apuntar-me a reconeixement mèdic. Com que sempre hi havia molta gent, doncs vaig agafar un llibre, me'l vaig endur i em vaig entretenir a llegir-lo fins que em van cridar. I un cop a dins, assegut davant del capità metge, vaig deixar el volum sobre la taula, amb el títol cap a baix i el llom, mirant cap al metge. Dius així que l'home hi clava la mirada, i tot d'una, amb una expressió sobresaltada, airada i amb un gest brusc, se n'apodera mentre exclama «La República!». Bé, el gira cobert en l'aire i llavors l'expressió li canvia. I ara sí, el gest se li tranquil·litza i ara amablement em pregunta «Oh, de manera que llegeixes Plató». Bé, vam xerrar una estona i en el curs de la conversa li dic que sóc estudiant i que la filosofia sempre m'ha interessat. I ell m'explica que també hi ha tingut afecció, sobretot pels antics grecs. Mentrestant em fa treure la guerrera i la camisa, m'ausculta, i en acabat em diu, bé, una mica de bronquitis, sí, però res greu. I em somriu. T'agradaria passar els propers 15 dies així, a l'hospital. I així fou, com gràcies a una república que era la de Plató, i no pas aquells que allà havien combatut i destruït, que vaig deixar la caserna per un hospital, on els 15 dies es van perllongar tant que hi vaig ser allà dins fins al moment de la meva llicenciatura. I és que una noia va fer el miracle que m'hi pogués estar tant de temps. Resulta que en anar a recollir la radiografia que el metge va ordinar de fer-me, m'en presenta dues i em va dir, quina vols? Aquesta, que és la teva i que no s'hi veu res? O aquesta altra, que ja no sé de qui és, que té una petita taca al pulmó? Clar, jo vaig escollir la bona, evidentment, o sigui, l'altra, I encara recordo la cara satisfeta del metge quan al cap d'uns temps després i davant d'una altra placa, aquest cop sí, la que em corresponia, l'home va exclamar tot admirat, oh, doncs això va molt bé, pots estar content. Home, i sí que ho estava de content, sí, però perquè aleshores jo ja sabia la data del meu llicenciament. Abans de llicenciar-me, i encara a la caserna de Valladolid, de tant en tant se'ns feien unes classes d'higiene, a les quals tothom assistia amb desgana, quan no amb hostilitat. Però un dia la higiene fou sexual i el tinent, que era metge, parlà de les malalties venèries i aconsellà l'ús del preservatiu. Ja sabeu lo que és, no? Va afegir l'home. I un dels homes va alçar la mà, com era prerrogatiu, quan algú no en tenia alguna cosa, i li va dir, jo no, mi teniente. El condón, hombre, el condón. Pues no, mi teniente. Pero si lo sabe todo el mundo. A ver, tú, Fernández, ¿sabes lo que es, no? No, mi teniente. Ho va preguntar a un tercer que va fer la mateixa resposta. Llavors s'adreça a tot el destacament. A ver, que lo sepa que lo diga. Ningú no va contestar. El tinent ja començava a molestar-se, no? Però, conya, a veure, a veure si de putes, digo jo, no? Tothom continuava silenciós. Ningú no es va moure. Era com si ens haguéssim posat d'acord. Però és que el més divertit del cas era que el tinent no podia fer res, no? Perquè l'exèrcit no podia obligar els seus homes a anar als bordells, oi? Però el més divertit del cas és que l'home se'n va sortir com va poder. Però no pas gens malament, perquè al final va exclamar «Vaya, vaya, vaya, vaya,
con que todos seminaristas, ¿eh? Però bé, tot això va acabar i jo vaig retornar a Barcelona. I un petit episodi que vaig viure em du la visió dels primers anys de la dura postguerra i en quin estat de privació el vivien algunes persones. Un vespre, cap a les 10, jo tornava cap a casa, quan cap allà a l'alçada de la Gran Via, em van emprendre un parell de noies d'una vintena d'anys. Em demanaven si podia donar-los una cigarreta, jo ho vaig fer, i en el moment de treure'm la capseta dels llumins per donar-los foc, una d'elles em va aturar el gest abans d'encendre'l i em va advertir que no ho fes, perquè si la policia les veia fent-ho, se les carregarien. Bé, jo no sabia que s'havia dictat una ordre en aquest sentit, no? I aleshores em va dir que si els pagava una habitació, la cosa seria diferent. Bé, eren dues noies d'aspecte corrent, sense maquillar, senzillament vestides, poc atractives, i només al cap d'una estona hi vaig caure. Vaig pensar irònicament que l'havien ben encertada amb mi, perquè en aquells temps jo... Bé, els diners per mi eren un veritable problema i aquella nit crec recordar que només duia no sé si eren 15 o 16 pessetes. Això sí, els hi vaig preguntar una habitació a totes dues i la que més xerrava em va dir no, o a mi o a ella. Ah, i l'altra què farà? Els hi vaig dir. I em va dir que s'esperaria. Aleshores em vaig treure les monedes de la butxaca, vaig girar-ne el folre i els vaig dir que era tot el que em quedava per passar la setmana. Bé, van riure tots tres una bona estona. Aleshores, i la que fins llavors havia callat i semblava més tímida, va comentar que jo no estava gaire més bé que no pas elles, no? Amb l'inconvenient li vaig afegir que jo no em puc dedicar a demanar cigarretes. Bé, van caminar plegats una bona estona i la més parladora em precisà que no és que fossin professionals. A veure, aquesta potser ho ha fet una dotzena de vegades, jo un parell més... Però és que avui encara no hem sopat. Et deixaria fer el que volguessis, em diu. Però no podia ser, no? Perquè hauria hagut de pagar-los a elles i a més a més el preu de l'habitació. Els vaig dir, això sí, que almenys els podia pagar un entrepà. I vaig donar-los dues pessetes, això sí que me'n recordo. Ella va acceptar i que va entaforar dins d'un petit portamonedes. I llavors, espontàniament, em va deixar anar. Ara, si vols, em pots tocar una miqueta. Ah, no cal, li vaig dir. No. Sí, home, sí, que si vols, no cal, que sí. Bé, resulta que ens havíem aturat sota un arbre, va agafar-me una mà, la va guiar cap a sota del seu jersei, mentre feia un gest que li va fer pujar el sostenidor. Vaig palpar-li un pit, després li vaig palpar l'altre, i ell, amb un somriure, em va preguntar que no te'n fan venir ganes. Però no podia ser. I vaig deixar-la tot dient-li pot ser una altra vegada. I ell em va dir això. Pot ser una altra vegada. Una vegada vaig anar a una exposició, recordo que era ben d'hora de la tarda i s'hi passejava ben poca gent, i tot d'un plegat, en una de les sales, m'adono de dues dones entre els 35 i 40 anys que van comentant les obres amb un posat d'enteses i sense alçar gaire la veu. Passen de pressa per davant d'algunes teles i s'entretenen amb d'altres, com és normal, no? I fan una estada llarga davant d'un gran nu femení que es miren a distància abans de tensar-s'hi més, i d'inclinar-se a la part baixa del quadre i de contemplar-lo amb una atenció que em va semblar exagerada. Però em dic que potser són dues pintores professionalment interessades en la tècnica del pintor, no? I sobretot per la seua pinzellada, no? Començo a dubtar-ne en veure amb quina minuciositat examinen el pubis de la noia. Una femella robusta, realísticament retratada, i faig la suposició que al capdavall el seu interès potser no és ben bé de caràcter estètic i amb una, reconec, lleugeresa imperdonable, m'insinuo dues lesbianes. Doncs no,
I sóc a tocar, quasi darrere, quan una d'elles es gira a l'altra i li seu xigueja. Són pèls d'home, oi? Sí, contesta l'altra. Ja t'ho deia jo, que aquest home era un machista. Bé, quan em refaig de la sorpresa, passa a una altra sala i només al cap d'una estona, quan elles ja hi entren, jo retrocedeixo cap a la que hem abandonat i al meu torn faig un examen indiscret i circumstanciat del seu baix ventre. Pèls femenins? Pèls masculins? Aviam, és veritat, que el pèl de la dona és una miqueta més embolicat, no? Una miqueta més el·líptic que no pas el de l'home, però els enveso la vista, aquest parell, no? Sobre la tele no sé pas com s'ho deurien fer per distingir-ho amb tanta certesa, oi? Quan algunes dones d'una manera o altra, militants del feminisme, pensen que afavoriran la seva causa si, per exemple, aconsegueixen d'ingressar a l'exèrcit, jo m'adono que la rentada de cervell a la qual ha procedit el masclisme és tan profunda que ara per alliberament moltes entenen adaptar-se als valors de l'home. Seria grotesca, no?, una campanya a favor de la dona soldat. No pas perquè no sigui cert que mentre l'exèrcit només hi hagi homes el poder continuarà en mans dels mascles, sinó perquè la dona, en el seu propi interès, tenen interès de tots, ha de lluitar per una societat desarmada. No té sentit reclamar o exigir un lloc en unes estructures que cap presència femenina no pot canviar substancialment. Substituir les persones d'un sexe per les de l'altre no modifica la societat, si les nouvingudes compleixen exactament les mateixes funcions, no? Allò que cal fer és innecessàries, aquestes funcions. I juntament amb els homes que així ho veuen, són les feministes les que han de denunciar el caràcter repressiu que té l'exèrcit pel sol fet d'existir i que tindria encara si vestia faldilles en lloc de vestir pantalons. Oi? Una dona ha de tenir, sense cap mena de discussió, tots els drets de què gaudeix el Sant Baró. Serà de servir per esmenar els errors i els abusos en què ha caigut l'home, però no pas per reforçar-los amb la seva aquiescència. No es tracta d'entrar on abans no eren admeses, sinó de fer-ne sortir els que hi són ara. A la revista El Temps vaig publicar un article sobre la discriminació de les dones per part de l'Església. I al cap de pocs dies em telefona un home que em titlla de ser molt lleuger i em retreu que estic mal informat. Em diu: si l'Església no accepta l'ordenació sacerdotal de les dones, em diu, és perquè li cal defensar-se contra la possible corrupció que introduiria la dona pel fet de ser més feble que l'home davant la tentació carnal. Li ho vaig discutir, és clar. I d'això se'n va seguir aquest petit diàleg. Ah, o sigui que segons vos, no, jo no, l'Església més mene. Molt bé. Segons l'Església, doncs, la dona cedeix més fàcilment a la temptació de fornicar. Exacte. I com pot ser això, li pregunto, si aquest acte exigeix dos participants, l'home i la dona? Ningú no pot copular tot sol. Em refereixo a la inclinació que la dona hi té. Aleshores, pot ser que mentre elles sempre forniquen de gust, els homes ho facin a contracor. Home, a contracor no. Molts cops, però, no ho farien si no hi fossin incitats. Incitats, li dic, per algú. La dona, que no ho és d'incitada, home, és clar que ho és, però per les ganes de fornicar. L'home es molesta i em diu... Jo li dic, les ganes de fornicar amb algú, l'home, que no en té tantes de ganes.
I em diu, això és el que em desagrada de vos, Pedrolo, que tot us és motiu d'ironia. Sou molt susceptible, li objecto. I em diu, a ningú li agrada que el vulguin fer passar per ximple. És una cosa ben establerta, que la dona cau més fàcilment. Sempre ha estat així. Des d'Eva, li preciso, perfectament, des d'Eva. Però com es pot dir que cau més fàcilment, li replico, si van caure tots dos, ella i l'Adam, alhora. Però va ser ella qui el temptà. M'ensiva ja quasi cridant. Bueno, calma, calma, calma. Sí, a veure, ella el temptà. I ell, repeteixo les vostres paraules, es mostrà feble contra la temptació carnal. Per això és el que heu dit abans de la dona. I ara resulta que ho hem de dir de l'home. I sense que això, aquesta debilitat, el privi de ser sacerdot, a diferència de les dones que no poden ser-ho. Ja veig que no ens entenem, Pedrolo. Ja m'ho semblava. No teniu remei. Es queixa i penja. Es va oblidar de dir-me bona tarda. Vet aquí algunes de les cartes dels meus lectors. Entre els qui m'escriuen, hi ha el lector discret que et diu la seva aprovació i que de vegades et fa algun retret específic. Hi ha el lector que no ha entès alguna cosa i et demana aclariments. Hi ha el lector que t'explica una mica la teva obra i algun cop esbossa la teva biografia. Hi ha el lector que escriu pàgina rere pàgina sense que acabis d'esbrinar ben bé de què parla o què és el que vol. Hi ha el lector que t'invita a una correspondència seguida. Hi ha el lector impacient que al cap de 5 o 6 dies ja et telefona per saber si has rebut les seves cartes. Hi ha el lector que no firma perquè t'insulta. I dic lector per mal costum, perquè caldria que digués lectora. Calculo que de cada 10 cartes, 9 són de dones. I que entre aquestes, més de la meitat són de dones que encara no han fet ni els 20 anys. Curiosament, les de dones solen estar més ben escrites i alhora més fresques, més espontànies. Bé, aquesta és una de les anònimes. Normalment tenen motivacions polítiques, però les d'aquesta tenen, diguem-ne, motius literaris. Vegem-ho. Diu, muy señor mío, referente a su libro mecanoscrit del segon origen, debo decirle que ha tenido usted muy mal gusto. Aparte de ser inverosímil, es pornográfico. No me lo hubiese comprado, sino que fue un obsequio de la caixa. Es degradante. Cuenta una historia de una chica de 18 años pervirtiendo a un niño de 12. ¡Qué vergüenza! Solo lo puede escribir una persona desequilibrada. Perdí el tiempo leyéndolo. Ya me habían advertido de antemano que no fuese a buscarlo, pues no valía la pena. No quiero perder el tiempo ahora escribiéndole. Si le tuviese que decir más cosas, sería que está usted muy desequilibrado, como he dicho antes, y muy inhumano. Sin otro particular... Bé, no he pas de fer ironies amb la carta d'algú, si ja deu ser prou desgraciat o desgraciada. Però sí que em serveix ara per recordar uns mots que em va dir un grup d'escolars, potser ara farà un parell de setmanes. Un noi de 13 anys va confessar-me ben espontàniament que el mecanoscrit del seu origen ens agafa des de la primera ratlla quan llegim allò de l'Alba, una noia de 14 anys, verge i bruna. I els seus companys, que van assentir, afegiren que el subjugava de capítol en capítol la precisió de l'estat de la protagonista. Verge, dona, prenyada i mare. Nois perversos. I les noies. Unes nenes d'una altra escola m'escrivien: són dues germanes de 12 i de 13 anys, verges i brunes com l'Alba. Recordo que en la carta em parlaven de com s'identificaven amb ella. Com desitjo que cap d'aquests nois i cap d'aquestes noies, en fer-se grans, no es facin també estuls i morals. Thank you.
una còpia de la sentència a què vaig ser sotmès l'any 72 per la publicació de la novel·la Un amor fora ciutat, la qual, segons l'acusació del Ministeri d'Informació, constituïa matèria d'escàndol públic. El jutjat, una funcionària, em va assabentar que hi havia una ordre de presó en contra meu arran de la publicació de la novel·la, però que se'm deixaria en llibertat provisional si pagava una fiança de 33.000 pessetes, me'n recordo perfectament, de manera immediata. I per sort ho vaig poder fer a les poques hores. Començaren aleshores les visites quinzenals al jutjat per tal de demostrar que no havia fugit. Començaven així mateix les citacions per a petits interrogatoris destinats a aconseguir més dades de la meva persona i del delicte. Cal dir que sempre vaig trobar jutges amables i atents que feien aquestes diligències de mala gana. I en recordo un que em va rebre, també el fiscal, molt interessat a conèixer-me. Tots dos van voler aclarir que procedien perquè no els quedava més remei, creien que allò era un veritable error. I sorprenentment, en sortir em van acompanyar fins a la porta, com si fos una visita i no pas com un presumpte malfactor. També tinc present el secretari d'un altre jutjat, que em demanà de parlar amb ell quan sortís de signar la visita quinzenal. Immediatament va fer-me saber que, en paraules seves, ell era un xarnego. Bé, jo no he oblidat el que li vaig contestar. Li vaig dir: ho serà si vostè vol, no pas per voler nostre. Això no el privà de mostrar-se molt amical. Em digué que la justícia era verament kafkiana i que la meva novel·la, que havia llegit i que li havia agradat, i que el seu judici no tenia absolutament res de delictuós. Em sembla que va ser al cap de 6 o 7 setmanes que es va celebrar el judici i vaig ser absolt del suposat delicte. Un dia, ara ja fa molt temps, a principis d'any, això sí que ho recordo, quan em disposava a marcar un número de telèfon, em vaig trobar que algú ja hi parlava. Era allò que abans em deien un cruce. Resulta que era un nen que explicava a una seva tieta quines joguines li agradaria que li portessin els reis, dels quals es disposava a escriure'ls a la carta. Jo vaig deixar-los dir una bona estona i llavors vaig intervenir amb un: ja has fet bondat aquest any? Que va deixar el nen i la tieta muts abans d'afegir: soc el rei Gaspar. Exclamacions de la tieta, la veu esbalaïda del nen, que cridava pes endins: mare, mare, hi ha el rei Gaspar al telèfon. La veu de la mare, que se tensava amb un: va, no digui ximpleries, xiquet. La insistència del petit, fins que la dona es va posar a l'aparell per tal de demanar a la seva germana o cunyada què passava. Llavors vaig parlar de nou, refermant la meva condició de persona reial, i ella va estar a punt d'enfadar-se per l'espant que havia donat al seu fill. La tieta, encara al telèfon, va insinuar tot preocupada: mentre això no porti mala sort al nen. Raó per la qual llavors sí, la vaig renyar, assegurant-li que era ben bé el contrari. Quantes persones havien tingut el privilegi de poder parlar amb un mag que visqué 20 segles enrere? Bé, totes dues van acabar per riure mentre es preguntaven qui devia ser jo i com m'ho devia fer per intervenir en la conversa. Era potser algú de la companyia telefònica? Per repetir-los que no, que jo era el rei Gaspar i que si al minut s'havia portat com calia i elles abandonaven aquella incredulitat ofensiva, no hi havia res a temer. Tindria les joguines que havia demanat. Espero i desitjo que els reis em fessin quedar bé. Es recordo que quan feia poc que havia publicat Joc tapat, vaig rebre una trucada més que singular. De fet, va ser una cosa sense precedents. Despenjo i em parla una veu càlida, jove. S'identifica com una lectora que acaba de llegir la meva novel·la i que ha quedat impressionada per com converteixo
una relació amorosa, com converteixo en una relació amorosa un encontre fet per diners? Em diu que em considera un autor perillós perquè trec tanta càrrega de pecat a l'acte carnal en implicar-hi els sentiments que puc fer-lo especialment atractiu per a algú que, com ella, sempre ha desconfiat de la sexualitat. Li pregunto si aquesta desconfiança no procedeix d'alguna experiència frustradora i em contesta que no, que mai no n'ha tingut cap, ni agradable ni desagradable, tan jove ets. I em diu que té 32 anys. I aleshores em clava la gran sorpresa. Em diu: soc monja. Angelus Domini, nunciat. Jo no me la crec, però amb ganes de proseguir el que em sembla que és una broma, li faig preguntes indiscretes. I ella reconeix plenament que sí, que és verge, que només ha tingut una certa relació ja fa temps amb una altra germana del convent, però que va ser una cosa molt breu i que únicament es besaven els llavis. No? Bé, que algun cop es tocaven una mica els pits, però que no gosaven fer res més. Li dic que tenia entès que aquestes amistats particulars, per emprar l'expressió jesuística, eren corrents, i que no feia gaire m'ho havia confirmat un llibre titulat Monges lesbianes, en el qual es recullen les confessions d'una colla de religioses, però em contesta que no és tan freqüent i que ella sap de molt pocs casos. Bé, jo vull fer dir-li si li agradava i com ho compaginava amb el seu vot de castedat, però només em replica: Déu no és tan sever com de vegades ens pensem. Bé, la conversa va seguint i en un altre moment em diu que, tot i que els meus llibres l'han pertorbada molt, n'ha llegit una bona colla. De fet, gràcies a aquestes lectures s'havia lliurat a tota mena de reflexions que encara no sabia on podien dur-la. No és que pensés deixar el convent, com feia algun personatge meu, no? Però la veritat és que se sentia inquieta i insatisfeta. I li pregunto: que estàs enamorada, potser? No precisament enamorada, em respon, però hi ha homes que m'agraden. Homes? Li pregunto així en plural. I em contesta que sí. Tot d'una sembla una mica reticent i llavors li pregunto com s'ho ha fet per introduir els meus llibres al convent. Perquè no sé, suposo que a la biblioteca del convent no els hi tenen, no? I ella riu. I em diu que no els hi tenen, però que hi ha d'altres biblioteques, oi? I m'assabenta que ja m'havia llegit de joveneta abans de professar. Tot i que m'observa que no li agradava gens la manera de com llavors jo escrivia, encara que em pogués semblar estrany. Aprofito per dir-li que se me'n fa tant d'estrany que ni m'acabo de creure que sigui monja. T'equivoques, em diu. Soc monja i tinc aquests neguits. Bé, ella no acabava d'entendre com és que jo no me la creia, perquè s'imaginava pels relats que havia escrit que n'havia conegut d'altres de monges, i li observo: no et conec ni a tu, ets una veu anònima. I llavors sí, em diu el seu nom de fons, em diu que es diu Montserrat, i reitera que en tot m'ha dit la veritat i que encara podria dir-me més coses, però que ja n'ha abusat prou. Li asseguro que no n'ha abusat gens i que si un altre dia té ganes de parlar, de desfogar-se, doncs pot venir a casa. Això sí que no. Em talla. Quina vergonya que em faria. Em pregunta, però, si em faria res que em truqués alguna altra vegada. Li vaig respondre que podia fer-ho quan volgués i ens vam acomiadar. En penjar l'aparell vaig pensar que potser no, que potser no havia estat cap broma, sinó que ella hauria, no? Sinó ella hauria acceptat per dir-m'ho. Hauria hagut rialles, potser la intervenció d'alguna altra veu, no? Perquè gastar bromes tot sol no té cap mena de gràcia, no? Però el més bo del cas és que al cap de quasi un any em va tornar a trucar. Es va identificar com la Montserrat, llavors jo no hi vaig caure, fins que em va dir: la monja, no te'n recordes? I aleshores li pregunto si encara és lectora meva. Em respon que sí, li pregunto si no ha deixat el convent i em contesta que no. M'explica que no fa gaire, ha llegit el meu llibre Patologies diversament obscures, que alguns contes li han agradat molt, i tot seguit afegeix: però no et truco per això, sinó perquè volia dir-te que t'has sortit amb la teva. Què vols dir, amb la meva? Li pregunto, no? I llavors ella abaixa el to de veu i em diu:
Tinc un amant. Ai, això és culpa meva, li dic, no? I em diu, potser una mica, dels teus llibres. I li dic, no pot ser, Montserrat, que hagi tingut tanta influència, no? I m'assegura que n'ha tingut molta més que no pas em penso. Ai, estàs contenta, ets feliç. I aleshores, amb reticència, em diu que ho és a estones, quan està amb ell. I afegeix, però ja deu, i no n'estic segura de res, no? Llavors li demano si em truca potser perquè la tranquil·litzi, però em diu que no. I tot seguit li faig la pregunta, i qui és ell? Un sacerdot? Oh, no, un estudiant. Ah, i com l'has conegut, tu, un estudiant, no? I diu que va ser a casa del metge, concretament a casa del radiòleg, on acompanya una altra monja del seu orde. Es veu que mentre li feien les radiografies, ella va quedar-se tota sola allà a la sala d'espera, on va coincidir amb un xicot, que va dir-li que estava estudiant i que feia de visitant mèdic per uns laboratoris, i al cap d'una estona de parlar, ell va demanar-li de veure's alguna altra vegada. Es veu que no li feia res, que fos monja. Ah, això et va dir? Sí, i tu hi vas accedir? I et diu que no. Però es veu que va passar una cosa. La seva germana, en sortir, li va dir que les radiografies no els hi donarien fins al cap de 3 dies. Ell ho va sentir, tots dos es van mirar, i el dia que les van a recollir, tota sola, ell l'esperava a la porta. Van entretenir-se molta estona allà al replà, el xicot insistint, ella negant-se. Clar, no podia donar-li una cita, no? No podia passejar amb ell pel carrer, ni en el cinema, ni a cap espectacle. I llavors va dir-li que vivia tot sol en un estudi. Ai, vas acompanyar-li? I em diu que sí, però no pas aquell matí, sinó un altre dia. Bé, jo no me l'acabo de creure. I l'acusa de mentidera. Ella protesta, li pregunto que què es proposa i aleshores em contesta que m'hauria de fer content saber que ja no és verge. I li replico, però no ets monja. I ella amb fermesa, doncs sí, sí que ho soc. Doncs vine a casa i m'hi creuré. Però no volia que la conegués. Perquè si ho fes, aleshores ja no podria explicar-me-ho tot. Totes les mentides, li replico. I aleshores va callar. Va callar. Un moment llarg, jo vaig esperar, quasi convençut que penjaria l'aparell, però no ho va fer. I a la fi vaig tornar a sentir la seva veu, que em deia, no són mentides, però ara me n'he d'anar, no puc parlar més. I li pregunto, però em tornaràs a trucar? I ella, sí, creus que tot són mentides, encara que ho siguin. I li vaig reiterar que no em feia res que em truqués. Abans d'acomiadar-se, va repetir, però no són mentides, adeu. I va penjar. Tot i que mantinc el meu escepticisme sobre la seva condició de monja, confesso que no sé ben bé què pensar-ne. I se m'acut que podria haver-li preguntat coses, no? Per exemple, si continuava veient-se amb el xicot o si comptava amb la complicitat d'alguna companya. O quines satisfaccions li donava la copulació, no? O com això afectava la seva relació amb el Déu en què tant creia, o com s'ho feia per confessar-se, eh? I tantes d'altres coses prou interessants, oi? Vaig fent treballar la imaginació i m'adono que de tot això em podria fabricar una novel·la. Però més val que ho deixi córrer, perquè al cap i a la fi ja n'he parlat prou de monges llicencioses o llibertines. És clar que ara disposo d'un material real, oi? Però no, més val que ho deixi córrer. Acaba de publicar-se el Qui és qui, el Who is Who de l'any 87, corresponent a Espanya. I em fa gràcia que la primera notícia que se'ns en dona, el diari Avui, ja comenci per preocupar-se del nombre de línies que hi té cadascú. Segons el diari, en flotats en té 2 més, que no pas en foix. No, i és que el bo del cas és que pel que vaig entendre el dia que em va arribar el formulari per ingressar en aquesta fira de vanitats, i que no vaig contestar, l'extensió de cada article depèn
una miqueta d'allò que cadascú digui sobre si mateix, ja que és cadascú el qui omple el formulari. Recordo que, com que no vaig omplir-lo, me'l van enviar una segona vegada i que després em telefonà algú de l'empresa, em sembla recordar que era una noia, insistint sobre la conveniència de que ho fes. Però jo ja havia decidit que no hi seria, en aquell llistat, en veure que em calia conformar-me en ser allò que no sóc. Un autor espanyol. Per la mateixa raó, he fet l'orella sorda a d'altres sol·licituds per l'estil. I és que ja em sobta prou que sense consultar-me en alguna enciclopèdia se m'hi hagi introduït com a escritor espanyol en llengua catalana. Per mi és una qüestió de simple coherència. Tinc, és veritat, uns papers oficials sense els quals no em puc moure que em fan súbdit espanyol. Però això, que en sigui súbdit per imposició, no fan de mi un espanyol. En la meva condició d'independentista dels països catalans, no puc, en tot allò que depèn de mi, acceptar aquesta espanyolitat. Com diu el títol d'un dels meus reculls d'articles, a casa hi sóc, però amb papers falsos. No els he pas de legitimar. Entre flores, fandanguillo y alegría nació mi España. Aquest mes d'agost s'ha inaugurat a Múnich l'exposició Oro y Poder, España en el Nuevo Mundo. I segons el Diari de Barcelona, els organitzadors alemanys ja han hagut de retirar un dels catàlegs per les protestes de l'ambaixador espanyol. Es veu que hi havia frases com ara aquesta. L'ànsia de riquesa va constituir l'impuls principal per la cobdícia i l'afany dels conqueridors espanyols. Per aconseguir aquest metall no van tenir cap mena d'escrúpol. I també aquesta altra. Durant la conquesta, els espanyols van destruir les cultures d'aquells territoris i van esclavitzar els seus habitants. La veritat sempre cou. Ara, no hi ha res de tan impagable en aquesta protesta com una de les frases de la carta que l'ambaixador espanyol ha escrit a l'alcalde de Colònia i que diu: dissortadament, la història de les civilitzacions és una història de les guerres i de les subjeccions, però també del desenvolupament de la humanitat a un nivell superior. Doncs ja ho sabem, no? Com més guerres, no? Com més carnisseries, com més genocidis, més civilitzats serem. Ara es veu el propòsit general i tan generós d'aquesta producció d'armes que augmenta cada dia. Però tanmateix seria prou interessant que l'ambaixador espanyol ens aclarís què entén ell per civilització, oi? El president de França, en François Mitterrand, de visita a la República Federal d'Alemanya, acaba de demanar la creació d'una Europa de la cultura, l'Europe de la culture. Demana que els professors siguin formats en la idea europeista, que els estudiants aprenguin dues llengües estrangeres, etc, etc, etc. Ignora el bon senyor que a casa seva a França en té una bona colla d'estrangulades de llengües. Ni un mot de totes aquestes llengües submergides, de tots aquests pobles sotmesos que també són europeus. L'Europa de la cultura, vista amb els ulls del Mitterrand, és l'Europa dels colonitzadors, que no renuncien a les seves colònies, ni a despersonalitzar els països que s'hi han agregat. Ara, quan es parla d'Europa, ja no es parla ni dels drets dels pobles, ni dels drets dels individus, encara que aquests drets figurin en el sumari de la civilització. Només hi ha els drets dels estats. I la seva cultura és la cultura dels guerrers, la dels comerciants, la dels buròcrates, una cultura totalment inferior. Van desapareixent els grans literats, els grans artistes, els grans pensadors,
amb tants de milers d'anys que fa que l'home existeix, encara no ha aconseguit de crear una societat justa. I el més empipador és que en aquest sentit no es veu que faci cap mena de progrés si és que s'ho ha proposat. Algú em recordarà la democràcia d'Atenes, però llavors li caldrà oblidar l'estatus que tenien les dones i els esclaus. La gent religiosa parlarà del cristianisme, però des del primer moment hi ha la discriminació, l'anatema, la doctrina d'una veritat que no pot ser discutida i doncs situa entre els dolents tots aquells que no l'accepten, els quals margina i persegueix. D'altres parlaran d'una societat nord-americana que volia ser lliure i igualitària, però que espolià els nadius a favor dels nouvinguts que van acorralar-los en reserves. També hi pot haver qui em recordi la Rússia comunista, on les teories generoses van ser infringides per l'extermini entre revolucionaris i la instauració d'una aristocràcia dirigent. Arreu, en qualsevol moment de la història, a cops d'una manera més o menys dissimulada, però d'altres cops ben descaradament, la justícia ha estat només el somni d'algunes quantes persones que sovint han pagat cara a la seva dèria i en el millor dels casos han estat ignorades o mal interpretades. En l'home, per damunt de la raó, o potser precisament per això, perquè gaudeix de la raó, s'imposen l'egoisme, els prejudicis, la crueltat. Els homes es persegueixen entre ells per les seves creences, pel color de la seva pell, pel llenguatge. Sembla mentida. I per això li agrairia que respongués al qüestionari Proust. El principal tret del meu caràcter, la indolència, i potser paradoxalment la perseverança, la qualitat que prefereixo en un home, que tingui paraula, la qualitat que prefereixo en una dona, la tendresa. Allò que més m'estimo en els amics, l'honestedat. El meu principal defecte, el retraïment. La meva ocupació preferida, la lectura. El meu somni de benestar, sentir-me net de tota culpa. Quina fora la meva pitjor desgràcia, conformar-me. Què voldria ser? Bé, gairebé qualsevol cosa, llevat d'escriptor. On desitjaria viure? Aquí, però lliure. Els meus herois de la vida real, els revolucionaris. Les meves heroïnes històriques, les dones dels revolucionaris que es passen mitja vida a la presó. Què detesto més que res? La mala fe. La tirania, en la forma que siga. Quins caràcters històrics menyspreo més? Tots els que pretenen imposar per la força la seva veritat sobre els altres. Quin fet militar admiro més? Tots els moviments de defensa duts a terme pels pobles petits o les minories ètniques en contra dels seus opressors. Quina reforma admiro més? Una que es deu trobar en el futur, segurament, però que permetrà als homes
de viure de manera lliure i digna. Quins dons naturals voldria tenir? Intel·ligència. Com m'agradaria morir? És que també fa. També fa. El meu lema. Cap. Però si en tingués algun seria per Catalunya. Somieu. Clar que sí. Somiem constantment. Sempre. Espereu massa. Clar que sí, hem après a esperar i ho esperem tot. Voleu massa? Clar que sí, volem massa, més tot. Teniu massa pressa? Sí. Arribar, recomençar. Somieu. Sí. Inevitablement. El somni d'avui com possibilitat pel demà. Espereu massa. Clar que sí. I no ens fa cap vergonya ser esclaus de les. Voleu massa? Clar que sí. És el nostre dret rabiós i encara més el nostre deure. Exigiu. Clar que sí. Apassionadament o amb tristesa. Tanmateix, millor així, millor un poble que es mou, encara que a vegades precipitat, encara que a vegades massa prudent, encara que a vegades brot, baix, rastrer. Millor així amb tota la seva condició humana, estranya i senzilla. Millor així que no un ramat de xais, sotmès al càlcul dels ordenadors d'interès. Gràcies. Això ho afegeixo jo. Sempre dic gràcies, Pedrolo, per no haver-te fet psicoanalista i deixar-nos tota la teva obra literària. Gràcies. Molt bé. Opa.
primera pregunta potser és per vosaltres, no? Ara es tocarà el micròfon, però a mi m'ha sobtat aquest final, que justament el títol és més important, el títol seria a l'avantguàrdia, la guerra ha terminado, i justament sembla que no, oi? Estem en un bucle, no? Sí. No fa massa, no fa massa, fa la setmana passada, o l'altre, el temps corre tant que ja no recordo gaire. Vaig visitar... sí, sona? Sí? Hola? Sí. Vaig visitar un museu que és bastant recent, que és a Ribes Altes. És un museu dels camps de concentració, els camps de refugiats, és a França. I és curiós perquè és això, les guerres s'acaben, però el camp té altres funcions, altra gent, i ha anat tenint molta vida, que va començar amb els exiliats catalans i espanyols que passaven el Pirineu enllà, i quan el primer any després d'Argelers va haver-hi un aiguat brutal, que són aquestes coses que passen tant en tant amb aquest clima que ja passava en el 39, que es van dur tot el camp i van habilitar aquest campament o aquest espai militar a Ribes Altes, i és una mica això, m'ha recordat aquestes imatges que hem vist del final de la guerra, però el camp ha tingut de tot, ha tingut exiliats republicans, després van tenir jueus, després va tenir africans, els que sortien de la guerra de l'alliberament d'Algèria, etc. I ha continuat, perquè ara tenen aquests llocs de concentració d'aquests que van amb pasteres i que no tenen lloc on anar, doncs també ha funcionat com això. I hi ha un museu que heu de visitar si teniu oportunitat. Bé, és un parèntesi. Tornem a Pedrolo. Per què? Com us ho heu agafat vosaltres, això del Pedrolo? El coneixíeu i estàveu immersos, ha sigut amb el Jordi Malé, el guionista que no ens acompanya, però que també és de Mataró, com tu i com el Joan. O sigui que això és mig una peça de Mataró, no? De fet, això està tret, tots aquests textos dels diaris de Pedrolo, que són, de fet, està publicat, però no s'ha reeditat, per tant, és un... diguem-ne que són dos llibres bastant difícils de trobar si no és a través d'ell, i que ell comença a escriure a partir dels 80. I bé, en Jordi ja feia temps que tenia aquesta idea. De fet, recordo com 20 anys enrere que ja me'n parlava. Diu, ostres, això... he trobat uns llibres que d'alguna manera és el mateix Pedrolo parlant de la seva obra, parlant de política, parlant de la seva vida... Diu, això en podríem fer un muntatge. Ja feia molt de temps que ell hi anava al darrere. Aleshores, el ser l'any Pedrolo va ser una cosa que la va repescar, la va treure del calaix i s'hi va posar. De fet, això que heu vist aquí, que de fet és una lectura dramatitzada, el que hauria d'haver acabat siguent és una obra de teatre. Tenia vocació per acabar siguent una obra de teatre, però com sabeu, en aquest país a vegades les coses costen una mica de tirar endavant. Hi havia el suport de l'Ajuntament de Mataró, que sí que... A Mataró hi ha, per exemple, hi ha el Premi de Ciència-Ficció Manuel de Pedrolo, i lligat amb aquest certamen volíem fer aquesta producció de teatre. I sí, sí, fins que aleshores va haver un moment que la cosa no va tirar endavant. No sé si és perquè el Pedrolo encara continua incomodant, jo crec que és un autor que se l'ha silenciat. Se l'ha silenciat durant molt de temps, jo crec que per qüestions polítiques, i no sé si ara, en el moment que vivim, continua sent un personatge que per alguns continua parlant de coses que són d'absoluta i rabiosa actualitat. Considero que és un autor que es va avançar molt al seu temps, ja sigui tot el tema del feminisme, per exemple,
i per qüestions polítiques. És a dir, en el seu moment ell parlava d'una manera sobre el país i sobre la independència de Catalunya que ningú, absolutament ningú, en parlava. No? I no sé si per això es va acabar de frustrar aquest projecte. Ara que dius això del feminisme, quan feia el Proust, feia el qüestionari Proust, deia que valores més d'un home, dius la, deia la paraula, i una dona, la tendresa. Potser ara ho diria al revés, no? Oi? Podria ser. La paraula, perquè les dones tenen, si no paraula, tenen veu, oi? O com a mínim ho han demostrat al carrer. L'altre, esclar, Pedrolo és atípic i és això que hem vist amb altres autors també. I potser és un defecte nostre, aquesta obsessió nostra de tenir algú tan prolífic com el Pedrolo, tan present, tan lluitador, tan llegit i de cop i volta oblidat. I ens ha passat amb altres autors, parlant de Palau i Fabra, parlant d'altra gent. Literatura, Joan, toca tu. Jo, a veure, esclar, definir Pedrolo és difícil perquè és tan prolífic, és atípic, és implicat, és treballador, és... Quins són els adjectius per definir-lo bé, a part del qüestionari Proust? Jo el que penso és... Sí? Hola? Sí, no? Ens hem de situar a la postguerra, això, l'any 39, amb una vida per endavant, sota un règim que no saps quan s'acabarà, i la voluntat de voler escriure en català i de voler fer que el català fos una llengua i tingués una literatura normal i una literatura que s'admirallés a les literatures que en aquell moment doncs, estaven produint els nous gèneres i els grans. Això, per exemple, la literatura americana, en la qual ell hi va tenir un ull molt, molt present i molt posat, o quan dic els gèneres, doncs, la novel·la policíaca, la ciència-ficció... O sigui, en una època que no hi havia res, gent com ell va haver d'omplir tots els forats possibles per fer veure o per intentar pensar o per intentar creure que realment érem o som o volem ser una literatura normal com totes les altres. No? Això, clar, això vol una capacitat de sacrifici i una capacitat de treballar no per als diners ni per... Bueno, ell explica les llegendes que hi ha fet de detectiu també. No? Sí. Que, la subsistència també devia ser molt difícil, per tant, ni la glòria, ni la fama, ni els premis, això ho feia per un compromís i per una normalització, si es pot dir així, en unes circumstàncies com aquestes. Però clar, això impressiona molt, no? Dius, bueno, és molt prolífic, però clar, és que segurament hi havia una sensació de o ho faig jo o qui ho farà, no? Perquè hi ha un moment, sí, que després comencen a sorgir a partir dels 60, doncs, edicions 62, hi ha altres projectes editorials i hi ha una nova generació que s'enganxa als 70, etc. A la literatura catalana. Però hi ha un moment que deu haver-hi una sensació de solitud i de picar pedra solitàriament que m'impressiona. Sí, sí. És això, en comptes de queixar-se, posar-se a fer feina. Això que dius del gènere és important perquè jo recordo, no sé, la seva implicació amb la Maria Aurèlia Capmany, per exemple, amb la Carme Serrallonga, que també és en el seu any, que jo vaig ser una vegada a casa de la Maria Aurèlia i escrivia, estava fent un article ràpidament, vull dir, amb la màquina d'escriure. I el Pedrolo també escrivia així, també amb la màquina d'escriure abans dels ordinadors. I el Pedrolo és totes les tecles, no? Oi? Sí, sí, és que totes, clar, les tecles. Hem de pensar això, no? Ell, quan esclata la guerra, té just 18 anys, no? Més o menys... 20, em sembla, no? 18. Em sembla que ell és del 18. Del 18, per tant, el 36-18. El meu avi també era del 18. Sí, la lleva del biberó són amb 18, però ell ja en té 20 quan la lleva del biberó. No, perquè ell ja devia fer temps que era a l'exèrcit. Sí, sí. En tot cas, aquesta gent, clar, és que no té temps, quasi bé material, de fruir
d'una cultura més o menys normalitzada de l'època de la República, ara caic ara m'aixeco, però els mitjans de comunicació, un sistema editorial, un sistema institucional, té una mica el record i entra doncs, a la llarga nit de la postguerra i, per tant, amb unes com, dificultats, com dèiem, havent de fer tots els papers de l'AUCA. Molt oportú que es refereixis a la Maria Aurèlia, perquè també és un perfil molt semblant a aquest, que ha de fer assaig, ha d'escriure en premsa, ha de donar classes, ha de fer teatre, ha de fer d'actriu. Doncs ell també ha de fer mil coses. Ara en Santiago segurament es parlarà del paper de com a articulista, com a polemista i com a ideòleg. Però clar, és que han de fer, els escriptors han de fer la ideologia, han de fer la literatura, han de fer el sistema editorial, han de fer la crítica, ho han de fer tot. Hi ha una cosa també que Pedrolo va acabar tenint estil, estil que és veu pròpia. Però fins i tot amb el monòleg hi ha una cosa que no sé si queda ben reflectida, això dels gèneres, que hi havia la ironia, la seva, és la cosa més vital i personal, el testimoni del monòleg, i parlo de mi. Però jo recordo una novel·leta, vull dir que va entusiasmar, que semblava un Chandler, semblava una novel·la del Chandler, que es diu Cops de bec a Pasadena. I surten uns personatges increïbles, a part de l'assassinat i aquesta cosa dels detectius i la percaça de veure qui és el bo i el dolent, etc. Però hi ha un personatge que està llogat en una productora cinematogràfica perquè té un clatell bonic i ell, quan han de fotografiar un personatge, li fotografien el clatell i ell s'entrena, és un figurant, I ell s'entrena a encendre el cigarret i perquè si el lloguen per fer una acció pujarà de categoria i intenta fer que la primera vegada amb els llumins s'encengui el llumí i pugui encendre un cigarret. I aleshores això és ja la pujar el llistó del contracte a Hollywood. No? Això, gèneres, vull dir, que explico això perquè també hi ha aquesta cosa de l'amor per la literatura no banal, sinó fantasiosa i normal. Aquesta, sí. Santiago. Sí, digue'm. Santiago, tu coneixes dos aspectes de... No, el vaig conèixer, sí, perquè... El vas conèixer personalment, però... Pedrolo, com el Joan Oliver, eren dos grans intel·lectuals radicals, independentistes, que eren una pedra a la sabata de tots els que varen defensar la transició democràtica. És a dir, ell era incòmode pel pujolisme i els pactes que va fer el Pujol, però també era incòmode pel Pasqual Maragall i els seus Jocs Olímpics i tot el que va venir a darrere i que ha vingut. I bueno, jo et suggeriria també als companys que parlessin del paper que el Pedrolo va jugar no només amb el feminisme, sinó amb la defensa del territori. Pedrolo va ser solidari en tots els moviments ecologistes dels anys 70. Inclús ell, alguna vegada m'havia comentat, perquè jo quan vaig ser director del Diari de Barcelona, per cert, que ell va col·laborar al Diari de Barcelona autogestionat, és a dir, que ell estava en els llocs on hi havia lluita. I la gent coneix molt poc, i les noves generacions, de que el Brusi va ser un diari autogestionat pels propis treballadors i periodistes. El 80... Del que jo vaig ser director del 83 i 84, però ell va començar a col·laborar i el 81, que va ser com va iniciar-se l'etapa autogestionària. Ell va ser un gran defensor de la terra, és a dir, dels moviments de defensa del territori. Era molt crític amb Esquerra Republicana, era molt crític també amb el PSAN, i va donar suport, junt amb el Joan Oliver, al moviment nacionalistes d'Esquerra, que jo també vaig estar vinculat, perquè era un moviment nou, totalment nou, que aixoplugava el feminisme, l'ecologisme, tots els nous moviments socials. O sigui que hem de veure en aquest sentit el Pedrolo com un innovador ideològic, en aquest sentit, no? I més, el seu pensament era d'una Catalunya, no una Catalunya-estat. És a dir, ell ja dissenyava una Catalunya molt diferent dels estats-nació tradicionals. Recordo que em va contestar en un article d'aquell que feia normalment l'Avui, que feia cròniques colonials, el va fer en el Diari de Barcelona, però en l'Avui escrivia les cròniques d'una ocupació, que per cert, que el senyor Pujol se'l va treure de sobre. És a dir que ja és una neciesa treure's
el Pedrolo de col·laborador del diari Avui, no? D'aquella època, que això, tot això no s'ha explicat. Però vull dir, em va contestar un article que deia quin model de país vols, Pedrolo? Li vaig escriure un article precisament a l'Avui i m'ho va contestar dient vull una Catalunya desmilitaritzada i desnuclearitzada que no s'assembli en res a tots els estats europeus. Ja s'està veient el problema que tenim ara, com Europa respon aquests estats europeus militaritzats a la nostra reivindicació nacional. O sigui, aquest també era molt crític respecte al concepte d'estat. No creia en un estat militar, en un exèrcit, ja s'ha vist en la seva... I, bueno, dius que també considerava que el manuscrit, si ho hagués escrit ara, hagués introduït els valors ecològics que lleument els introdueix, perquè no deixa de ser el manuscrit... és la paradoxa, sí, però del bon escriptor, sí, que justament aconsegueix l'èxit justament amb una obra, que ell la rebutjava, sí, que no el satisfà des del punt de vista de la creació, però en canvi és la que coneix tothom, no? Sí, bueno, jo el que dic és que ara, si ho tornés a escriure, utilitzaria el que va fer el Vigas Lunau a fer la pel·lícula. Utilitzaria el tema de canvi climàtic o una catàstrofe ecològica. En lloc de ser una catàstrofe, una catombe derivada d'una invasió d'extraterrestres que venen d'un planeta llunyà que precisament venen a la Terra perquè allà hi ha les condicions ambientals, no poden sobreviure i venen aquí. Ell utilitza això com, molt lleument com una metàfora. Hi ha algunes reflexions sobre l'alba relacionada amb la mare terra, a la defensa del territori, vull dir, a com els recursos naturals de la terra permeten sobreviure a la parella, no? Ell, com va escriure això, l'ecologia encara no estava molt coneguda, l'any 74, la conferència d'Estocolm de Medi Ambient va ser el 72, els primers manifestos ecologistes van ser ja el 76-78, la publicació de l'Econacionalisme en pròleg de Joan Oliver va ser el 81. Ell va començar com a intel·lectual a entendre el que significava l'ecologisme i l'antimilitarisme i l'ecopacifisme. Llavors va utilitzar el tema de... Però vull dir que ara, si l'hagués escrit, segurament seria d'una actualitat enorme utilitzar aquest tema del canvi climàtic. La prova està que Vigas Luna ha canviat una mica el guió utilitzant el tema de la catàstrofe ambiental. I poca cosa més volia dir, que és un gran defensor de la llengua viva, de la terra, de la llengua vinculada al territori, el que ara es diu ecolingüística, és a dir, la terra relacionada amb l'ecosistema, amb el paisatge, és a dir, perdem paisatge, perdem ecologia, perdem llengua, i ell això ja ho començava també a introduir, i no sé què més puc dir. Ah, sí, i que una novel·la extraordinària, que la recomano encara, és Acte de violència, Premi Bertrana, que explica com es pot organitzar una revolta amb una vaga general. I és que és un exemple claríssim del que ens ha passat aquí aquests dies. Denuncia tota una ciutat, que és una ciutat-estat, dominada per la intransigència i la repressió, i que és una novel·la que precisament l'he buscat aquests dies, ha estat exaurida. És una novel·la de màxima actualitat amb el que ens ha passat l'1 d'octubre i amb la vaga del 3, que havia de ser una vaga que podia haver continuat 15 dies i haguéssim vist què hagués passat. I ell, en aquesta novel·la, fa una ficció sobre això, i acaba guanyant, és a dir, la ciutat recupera, vull dir, recupera la seva llibertat. O sigui, recomano que aquesta novel·la, perquè em fa l'efecte que és d'una actualitat extraordinària. Ja, també hi ha un aspecte que no tan conegut, però que és el dramaturg, Pedro Ló, dramaturg, l'altre, algú hi ha l'altre cap de la peça, aquesta nit tanquem, situació vis, homes i no... És a dir, hi ha tot un seguit d'obres. En els anys 60 es va fer bastant, fins als 70, però eren en grups reduïts, no tan professionalment, i entre el món del teatre el seguíem i ens encantava. Se li va posar l'etiqueta que feia un teatre de l'absurd, que ell també estava en contra absolutament, perquè ell deia que era un teatre polític, que no tenia res a veure amb el teatre de l'absurd. Però sí que hi ha alguna obra que té com un eco, una referència de Boris Vian, és a dir, que és un teatre del que es porta a París als anys 60, o aquest teatre de després de la guerra compromès.
Esteu al cas d'això, al món del teatre, del Pedro Lo, dramaturg? Jo era gran lector també, la joventut. També em recordo, vaja, vull dir, quan encara anava a Cou, Bup i Cou, i érem també... no l'havíem representat mai, però sí que el llegíem. És a dir, el que passa que no sé per què passa això. Aquest país, que també parlaves de Palau i Fabra, és a dir, per què passa que el que tenim no ens ho acabem de creure a vegades, no? I, clar, vull dir, aquest any, vull dir que era un any boníssim, perquè, doncs, no sé, com a mínim dues sales públiques de teatre de Barcelona haguessin agafat dos textos seus i l'haguessin revisitat d'alguna manera, és a dir, jo crec que és el que tocava, no? És que això ho hem de denunciar, que l'any Pedrolo no ha tingut l'impacte que hauria d'haver tingut a la universitat, a les escoles, a la televisió, que no hi hagi hagut un gran programa de debat sobre la seva vida i sobre la seva obra. Crec que això és lamentable. En un moment històric que estem patint i que homes com ell haurien de ser ara emblemàtics, com el Xirinacs i el Joan Oliver, etc. No sé què passa, que aquí perdem ràpidament la memòria. Sembla que la revolució comenci avui, només per molta joventut. No? Hem de tenir una mica de respecte amb els pretèrits. Jo el que volia dir també és que el Pedro era un gran lector de literatura Joyce, Robert Musil. És que es havia llegit el Robert Musil. Que jo pregunto quants intel·lectuals catalans coneixen el Robert Musil i l'home sense qualitats. Quants l'han llegit? Jo suposo que el devia llegir en francès o en alemany, no sé si l'alemany, però en francès segurament la traducció, però és impressionant que veure un home que havia llegit el Musil, ja és un nivell intel·lectual molt important. Havia fet traduccions a la Cua de Palla, havia impulsat, l'havia dirigit, no? L'havia dirigit, sí. És a dir, era un escriptor de dalt a baix, un gran lector en el qüestionari prussi, que ho diu, no? Afició... Lectura. Llegiu. Sí, no? Alguna observació, alguna pregunta, algun estirabot, el que vulgueu? Queda gravat. Espero que se sentirà més parlant així que amb l'aparato, eh? No. Perquè... És que així queda gravat. Sí? Ah, vale, d'acord. Jo recordo, em sembla recordar un llibre que vaig llegir d'ell, parlant de la cosa política, de les postures polítiques que tenia, que demanava a la gent, en una situació equits, que no sortís de casa. Que deia, això és ben fàcil, no sortint de casa ningú i s'acaba la història. Suposo que volia dir que no sortís de casa en dos o tres dies tothom i evidentment el país quedava paralitzat totalment. I jo vaig llegir això fa molt temps i sempre pensava, no sé en quin llibre ho va dir això. Aquest acte de violència. Ah, vale, sí. Moltes gràcies. Sí. Sí. Exacte. Sí, que ell deia, és molt fàcil no sortir de casa. Que no ningú surti de casa. Sí. Vale, gràcies. Hi ha una novel·la també després del portuguès, el Saramago, que és, no sé si és... l'assaig sobre la lucidesa, que és... O és el dels noms, no ho sé, no me'n recordo. Que també provoca una reacció... Una abstenció als vots, sí, exacte. No, fa que ningú... No, és el contrari del referèndum. O sigui, en comptes de lluitar per anar a votar, és que ningú fa cas de la proposta política, que habitual, eh? No la nostra. Sí. A mi m'agradaria comentar, si més no, relacionant-me amb el monòleg, amb el text que hem escoltat, que evidentment tot forma part de la seva vida, tot és realitat, la manera que ho explica, aquesta quotidianitat, els lectors, les vivències i tal, que són reals, però que ens les ofereix d'una manera que, no sé, que transcendeix aquesta l'anècdota, no? I la ironia que utilitza,
i tal. No sé, me'n refereixo que sent un novel·lista, un autor teatral, un home que sempre ha fet literatura, quan s'enfronta a les seves pròpies vivències, ens les ofereix d'una manera... A mi m'ha arribat tant, m'he sentit tan proper i tan viu, que crec que ha destacat d'aquest monòleg o d'aquest, bueno, d'aquest text que he utilitzat, no? De la manera que ens ofereix la seva vida, home, no com una vida de ficció, però sí una vida literària, no? Des del seu punt, des de les seves vivències. No sé si això es pot dir així i com ho heu treballat aquest tema, no? Perquè clar, és que no només jo veia una vigència actual de tota la, bueno, era com veure'ns reflectits aquí, sinó en la manera que ell explica la seva vida, no? Jo veig una proximitat, una quotidianitat i tal, que ho trobo única, inversemblant, no? No vull dir que no es pugui ser, sinó però que ho trobo extraordinari, no? En aquest sentit. Sí, hi ha una cosa del dietari. A mi de vegades m'ha recordat, salvant les distàncies, el Joan Fuster. No sé si hi veieu una... Potser el Joan Fuster és més filòsof, més pensador, i el Pedrolo potser és una mica més... És directe, no?, el llenguatge. És directe i hi ha pensament i sembla que no n'hi hagi, de vegades, però fa una reflexió i sí que detecta una mica el món de les emocions molt bé. El dels personatges, el de la monja, no? Aquestes ambivalències que demostra. No sé, què en penseu? Bueno, el tema aquest de, per exemple, no? O sigui, tot això surt d'escrits seus, no? Però hi ha un dubte de si l'apartat, per exemple, de la monja, si va ser una conversa real o no. És a dir, fins a quin punt potser va haver una trucada telefònica, però ell va acabar convertint una trucada A en una trucada, és a dir, que ja va entrar part de ficció, va començar a escriure un relat allà en les seves pròpies memòries. És a dir, si és cert o fals, o si era el 25 de desembre o era el 3 de... Jo crec que... Però és que el dietarisme també és un gènere i el dietari més important de la literatura catalana, que és el Quadern Gris, és totalment o pràcticament reescrit, reelaborat, ficcionitzat, literaturitzat, i això és el que fa especial un escriptor, que digués 3 d'octubre, avui dentista, a la tarda no sé què, això no té cap sentit. Per tant, és... No, però jo el que vull dir és que no, que sigui real, que sigui ficció, que sigui... És literatura, això és... Queda clar. La senyora. Sí, la senyora. Hola. Primer, felicitar-vos per la iniciativa, que som fans del Pedrolo a casa nostra, i després recomanar una exposició que vam visitar fa uns 4 anys al Castell de Concavella, que és Pedrolo, ai, ho acabo de veure, no sé què, dels límits, perdó, el títol exacte, ara us el busco, i ara és exposició itinerant. I llavors està per tot Catalunya, no sé si l'heu vist, la comissària ho porta la filla del Pedrolo i la comissària és una companya, una excompanya de feina, l'Anna Maria, l'Anna Moreno Bedmar. Vull dir que és una exposició molt interessant. Ens ho apuntem. Sí, val la pena. Sí, hi ha la Fundació Pedrolo. De fet, vam fer... Sí, més enllà dels límits és el títol de l'exposició.
Deu estar fent aquesta lectura dramatitzada el dissabte, o sigui, fa dos dies, al Castell de Concabella, i ens van mostrar l'exposició permanent que hi ha dins del castell. I no sé si aquesta és la que està ara en itinerància per l'any Pedrolo o deu ser una altra, però la d'allà té coses molt interessants. És recomanable perquè... Sí, està molt bé, perquè tot et posa, o sigui, com a exemple, no? un quadre dels anys, el nombre de llibres que han trigat X anys a publicar-se des de que van ser escrits per culpa de la censura. Llavors em queda el cap de que van haver tres que van trigar més de 20 anys des de que van ser escrits a poder ser publicats. Llavors hi ha un quadre molt interessant d'aquí, i hi ha un escrit també de... que molts dels seus llibres passaven a ser publicats gràcies a que havia guanyat algun premi literari. Doncs hi ha un escrit on es veu la censura, que posa que malgrat aquest llibre ha guanyat un premi, continuen dient que no. I dius, bueno, són cosetes interessants del museu per veure. On li van fer el Xavier Borràs, un amic meu periodista, el 17 d'abril, el 83, en el diari Barcelona Autogestionat, li va fer una entrevista i el propi Pedro deia que la millor obra seva que va escriure va ser Espais de fecunditat irregulars. Sí. Obra que en aquests moments no està al mercat. Vull dir, esclar, si ell mateix reconeix l'obra que ell considera més important que va escriure, avui dia no la trobareu a cap llibreria. O sigui, això... Jo volia afegir amb això de la censura, que clar, això que dèiem, no? Que havien de normalitzar una situació que era totalment anormal, havien de fer tapar totes les vies d'aigua, construir una literatura i a sobre enfrontar-se constantment amb la censura i trobar i buscar els límits de la censura. No? Vull dir que... Contra canonges i falangistes. Exacte. I clar, també hi ha un tema, és tot aquest tema de l'erotisme. Tot això també és un tema que també és un gènere en mateix, però també és una categoria i també és una incomoditat, segurament. Bé, el temps passa. Moltes gràcies per la vostra assistència. Gràcies, Santiago, Joan, Edu, Pere. El dilluns dia 3, nosaltres a la secció de teatre fem una assemblea prescriptiva que hem de fer dues l'any, és el dia 3 a les 6 de la tarda. Esteu convidats a venir els que esteu inscrits com a soci i si no, esteu convidats també a entrar i a veure com debatem la programació de l'any que ve. Molt bona nit.